donar compte dels decrets números 246, 248, 255, 265, 268 i 283 de 2016. Si podeu comentar alguna cosa sobre el 2023, és una pregunta, ja que una comissió va quedar clar que aneu fent el carrer Calvari, exactament el Sánchez Guarner que pensàveu fer, perquè era el renovar tot el clavegueram i el de les aigües i separar també les aigües fluvials i tot això, no? Conforme està fet en totes les... la part extensa de les voreres, no? sí, allí si vols... És que van pensar que aquest carrer era, a més de la petició que hi ha formes que van unir que tots els veïns que habiten aquest carrer van demanar per favor que fem una actuació perquè evidentment aquest carrer és el més mal del poble perquè no té renovat res. En altres llocs del poble alguns s'han renovat les boleres, en altres s'han renovat també la xarxa de distribució d'aigua, però és que ell tot és vell. Aquest carrer, jo crec que tot no recordaré més que estem així, antigament això era una zona de corrals, però van obrir-se el carrer, però clar, les finques anaven fent, si es donen compte que es veuen seguida, cada finca té la seva borrera molt particular, i aquí té Isoreche, i aquí té Orland, però clar, el carrer així està molt... A més, l'aliment està molt ben decorat. Per tant, arrel de la petició que m'ho feien els veïns i que va haver interès de govern, que era importantíssim per això, el carrer es renovarà tot. Xarxa, res de l'aigua, si fa falta canviar-se d'això, la qualitat de l'aigua canviarà. És una renovació i adaptació també nova, perquè el Penyall és vell, perquè el Penyall s'ha de parar 30 anys ja, per tant necessita una reforma total de tot. Sí, jo que volia afegir que este carrer ha estat, l'audiència que van convocar, no va participar molta gent, però el Gran sí que va coincidir, una de les que va participar que va ser tota el president d'Esquerra i també algunes de les manifestacions que ens van arribar a través del WhatsApp, que era de molta més participació, van coincidir 4 o 5 persones, entre elles també l'equip de govern, també van apostar per aquest carrer i per tant era una petició, diguem-ne, més assentada i més acceptada per la ciutadania. Per això vam decidir que fos la intervenció número 1, que perquè a més era un carrer de trànsit cap a les escoles i últimament també és el carrer on hi ha un tanatori. I a més també necessitava fer-se les voreres i necessitava fer-se tot el que és l'autonomia. L'únic problema que tenim, que tenim resoldre, alhora si tenim sort que tenim resoldre, és la punta del nord que trenca